Vale, està gravant. Comencem? Bona nit a tots. Comencem el plenari ordinari que m'ha convocat per avui. En primer lloc, comunicar-vos que, com veieu, el regidor del grup municipal del Partit Popular no ha vingut i que avui mateix han vingut a l'Ajuntament i han presentat un escrit dient que no excusen la seva absència d'avui, però sí que diuen que volen impugnar tots els acords que es prenen en el plenari d'avui per dir que, com sempre, que no està la documentació, que no estava preparada en el moment que vam votar el plenari, i més quan sí que és així, a excepció d'una cosa, d'un document concret, que és el del punt 7è, que sí que es va penjar en Gestiona fa un parell de dies, perquè sembla que la secretària se'n va passar simplement penjar aquesta documentació i ja està. Exacte, però estan tots assignats a l'expedient. No estava en la carpeta del plenari, però ho tenies assignat. Per tant, això simplement comentar-vos això. Ja passem sense més als punts de l'ordre del dia. Tenim accés nosaltres a l'escrit? O han presentat un escrit des del PP? Sí. Tenim accés? Està sí. Sense problema, simplement l'escrit, si vol després ja el passen per correu electrònic o qualsevol cosa, o directament vas després de la secretària de simplement diu que impugnen tots els acords que es prenen en el plenari d'avui perquè com una volta més, això sí que diuen que perquè una vegada més no està penjada o no està disponible la documentació del plenari en el moment que està convocat. Jo simplement torno a dir que la manera d'impugnar un plenari o els acords que es prenen no és simplement presentar un escrit a l'Ajuntament, sinó que estan les seves maneres d'impugnar si ells consideren els acords que es prenen. Bé, passem al punt primer, que és l'aprovació de les següents actes. Està l'acte número 5 de la sessió ordinària plenari de 8 del 7 del 2016, l'acte número 7 de sessió extraordinària del 27 del 10 del 2016, l'acte número 8 de sessió extraordinària del 7 de desembre del 2016 i l'acte número 1 de sessió ordinària del passat 14 de gener de l'any 2010. Passem a votar l'aprovació d'aquestes actes, si us sembla. És que jo he vist que he detectat una errada en l'acte número 5 de sessió ordinària del plenari 8 de juliol, sí, l'acte número 5. I és que en el punt segon, on està la votació de l'acceptació del sòl dotacional destinatarial, que consta a l'escriptura, el títol es diu així, acceptació del sòl dotacional destinat al guiar que consta a l'escriptura pública subscrita per el grup de Sánchez francès dins de la modificació puntual número 1 del preu de l'ERECHA, que posa que jo em vaig abstindre i jo vaig votar a favor. Nosaltres tenim el document que vam llegir aquest dia i estic treballant les actes, podeu comprovar-ho. No, que vaig votar a favor i ahí posa que em vaig abstindre. No sé si haurà sigut un error o que en el moment, però com no està gravat en vídeo. Ho comprova i ho miro. I la resta... Sí, l'acte número 5 de 8 de juliol del 2016. I jo una altra cosa volia dir, en l'acte del 14 de gener, Susana, posa el municipi de Planes, simplement el municipi de Boig. L'acte número? La del 14 de l'1, la primera temporada. L'acte número 1. No, corregir i grans. Això la podem aprovar i corregir d'això, sí?
l'altre ja ho he comprovat. L'anglès, sí, no. Vale. Per tant, totes a favor excepte l'acta número 5, que és la del plenari de juliol del 2016, i s'aprova. Bueno, doncs s'aproven les altres actes, queda pendent de comprovar la número 5 del passat any, i ja passem al punt segon, que és l'aprovació inicial de l'ordenança reguladora del Banc de Terres Agrícoles de l'Orxa i de creació del fitxer de dades de caràcter personal corresponent. Bueno, simplement que comentar-vos que com sabeu, duem temps treballant en el tema de la creació d'un banc de terres, que ja es va fer una presentació d'aquest tema, que es van posar a disposició de tots els veïns i veïnes una sèrie de fitxes, de veïns i veïnes i d'aquelles persones interessades en treballar parcel·les que s'introduïren en aquest banc de terres. Hem rebut més sol·licituds per part d'interessats que parcel·les que s'han cedit al banc de terres o de gent que ha mostrat l'interès de cedir les seves parcel·les al banc de terres. De tota manera, tenim alguna que altra fitxa ja plena a l'Ajuntament i amb aquesta ordenança reguladora el que es pretén és un poc donar un fonament legal i sobretot pel tema de protecció de dades a tot el que estem fent fins ara i el que es pretén fer. És a dir, si ara mateix volem continuar en aquest tema, tindrem que tindre una cobertura sobretot per a les persones que aporten les seves dades i sobretot regular com va funcionar això. Per tant, simplement comentar-vos que la finalitat és informar i facilitar el contacte entre propietaris de parcel·les situades en el municipi i que solament les parts interessades seran les que fixen els criteris d'un possible acord, sense que siga l'Ajuntament el que pugui determinar, valorar i condicionar el negoci jurídic que al final establiren les dues parts. Els objectius, com ja vam comentar en la presentació que vam fer en el seu moment, posar en valor les terres agrícoles abandonades o en previsió d'abandonament, possibilitar l'ampliació de la superfície de les explotacions, frenar la pèrdua de la superfície agrària útil i evitar situacions d'abandonament de cultius pal·liant els problemes agroambientals que aquests generen. Simplement, tot el que havíem fet ara és dotar-ho d'una ordenança que al final regule tot això de forma correcta. Hem ampliat, sí que s'han ampliat les fitxes que ja n'hi havia a disposició d'aquelles persones interessades, amb algunes clàusules que sí que diuen que totes les dades que figuren en aquestes fitxes que són de caràcter confidencial, que es trataran mitjançant la llei de protecció de dades i demés, i al final és donar-li un contingut legal a tot el que s'havia fet fins al moment. I sense més, passem a l'aprovació d'aquesta ordenança reguladora. Passem a votar. Nosaltres, la nostra postura és que en un principi el Banc de Terres Agrícoles ens sembla una bona idea per al poble, que ja ho tenim en el programa tot i ens sembla una bona idea. Però considerem que les formes de procedir, si haveren sigut unes altres, aquestes maneres de procedir sí que poden arribar a ser contraproduents i que idees com aquestes, que en un principi podrien ser bones per al poble, potser al final acaben un poc confús. Entonces, de moment ens abstenim, però sí que considerem que és una cosa en la que seguim treballant i condicionem d'alguna manera la nostra votació a favor per si volen seguir treballant en la línia que més o menys han proposat poder treballar junts. Entonces, la primera proposta és que ens agradaria tindre un informe tècnic sobre la viabilitat de la proposta, perquè de moment l'única documentació que tenim al respecte és l'ordenança que anem a votar. Necessitem dades tècniques per poder emetre una votació en criteri perquè l'oferta i la demanda siguin reals a nivell de quantitat i qualitat d'aigua del poble que tenim, del tipus de terra per cultivar que tenim, del tipus de cultius, de l'extensió de terres que tenim. De tot això no hi ha un informe tècnic que ho justifiqui. Després, per una altra part, també considerem que el banc de terres hauria de
en una estratègia realista per reactivar l'activitat agrícola del poble i que suposa un mecanisme d'atracció real per a la població, no? que entre altres coses prèviament replanteja el manteniment i la gestió de la séquia o també, per exemple, que estudie quin tipus de parc de vivendes tenim disponible per oferir a la gent que viu a l'Índia. El tercer punt també és que l'elaboració de l'estratègia comença des de ja a tindre en compte l'opinió de la gent del poble, en especial de la gent de la comunitat de regants i de la cooperativa, perquè segons nosaltres este no és l'ordre de procedir, el de detectar una necessitat i automàticament oferir una solució. Per nosaltres l'ordre és, hem detectat aquesta necessitat, doncs comunitat de regants, cooperativa agrícola, què vos pareix? Tirem avant? Val la pena tirar avant? Si aquesta gent diu tirem avant, pues entonces anem a treballar tots en una ordenança amb els mecanismes que facin falta, però entre tots, perquè jo estic segura que tota la gent que entén d'aquestes coses té molt més a aportar sobre això que nosaltres, per lo menos jo. I després ja, respecte a l'ordenança en si, ens sembla correcte, però un punt sí que ens ha semblat que no té massa en compte a les persones del poble. En l'últim paràgraf de l'article 4.1 que diu textualment: el Ayuntamiento de Lorcha se abstendrá de intervenir, orientar o asesorar acerca de los negocios jurídicos que en su caso puedan llegar a celebrar los interesados que se hayan puesto en contacto a través del Banco de Tierras. Desde nuestro punto de vista, se está implantando una mesura, és a dir, s'està implantant una ordenança que ningú ha pogut consultar, si no m'equivoque, i és una mesura que no inclou ferramentes perquè la mesura en si no es torni en contra del veïnat. Perquè tenint en compte que la gent que recurriria a entrar en el banc de terres seria sobretot gent major, considerem que no estaria de més que l'Ajuntament, almenys al principi o d'una manera molt bàsica, sí que assessorara jurídicament a les persones del poble. I això és la nostra postura. Sobre tot el que has estat comentant sí que m'agradaria fer alguns matisos. Parles de fer un informe tècnic sobre l'extensió de terres que té el municipi, quan jo crec que no cal que vinga un tècnic i que faci un informe per a saber l'extensió de terres que té el municipi, perquè això són dades que pots consultar de forma fàcil simplement entrant o bé a la pàgina de la Diputació o bé a altres llocs on pots consultar la superfície agrícola que té el terme de Lorcha. Després, has comentat també que en aquest informe tècnic hauria de recollir-se la viabilitat d'aquesta iniciativa quan cap tècnic, en aquest cas, va acreditar si això és viable o si no és viable. Això dependrà, en primer lloc, de la gent que estiga predisposada a aportar aquestes terres al banc de terres i després de totes les demandes que es vinguen de fora. Per la nostra part, ja vam comentar en la presentació, i de fet van vindre representants de l'Associació Marina Verda, que ells estan interessats, o sigui, una associació, per si no ho coneixes, que estan ells són de la Marina i tenen algunes persones que formen part de l'associació que viuen en Benidorm, altres que viuen en Altea, i ells semblaven interessats per vindre ací, per treballar la terra, fins i tot alguns que no tenen feina es van dir que estudiarien la possibilitat de vindre ací a viure del poble, perquè ells allí es troben sobretot en dos problemes fonamentals, i és que la terra que tenen allí no és fèrtil i que després tenen molts problemes a l'hora de regar per la sequera. I així van estar visitant el poble, van estar veient diferents zones agrícoles del poble i els va agradar. Per tant, jo crec que no és tant que el tècnic no va fer-te un informe de viabilitat, perquè el tècnic no pot dir si això és viable o si no és viable. Tot anirà veient, és a dir, és viable des del punt de vista que Lorcha té terres i que si hi ha gent que està disposada a cedir aquestes terres al banc de terres i hi ha gent que està interessada, doncs serà viable. Si això no tira endavant, no serà viable. Per tant, un tècnic no pot dir-te res d'això. Respecte al manteniment de la séquia que proposes, simplement dir que el manteniment de la séquia no s'encarrega l'Ajuntament, sinó que per això hi ha una societat de regants que és la que en aquest cas s'encarrega. Després,
parles de l'ordre de procedir a l'hora de posar en marxa tot això i simplement informar-te que sí que hem estat en contacte en aquest cas amb la cooperativa agrícola, que se'ls va traslladar abans de res, que la cooperativa agrícola ho va parlar també amb els seus socis, que ens van dir que si la cosa tirava endavant, que ells eren els primers que estaven interessats en que això tirara endavant, perquè la cooperativa ha perdut molts socis, encara que alguns continuen sent socis, d'alguna manera és com que està la cosa molt parada, perquè al final així treballa la terra molt poca gent i ells evidentment estaven interessats en veure si això tirava endavant i per tal de revitalitzar un poc el que és la cooperativa. I en la presentació que van fer de tot el pla aquest en el seu moment, van vindre representants de la societat de la cooperativa agrícola i es va estar parlant així, debatint de forma clara i tota la gent, tots els assistents van mostrar bona predisposició per tal de tirar això endavant. Per tal, i si ordre de procedir que estàs comentant, simplement dir que ja s'ha tirat, o sigui, que ja s'ha tantejat, que no és una cosa que estiguem fent a cegues, ni molt menys. I després, per lo que parles de negocis jurídics, de que l'Ajuntament es mantindrà al marge de més, això simplement és que al final les condicions de lo que és la cessió entre les parts, que al final que l'Ajuntament es manté al marge. És a dir, que si una persona decideix arrendar un terreny a un tercer per un criteri, no té res que veure en que una altra persona tinga que utilitzar els mateixos criteris. És a dir, si una persona demana un lloguer i l'altra part està interessada o està predisposta a pagar el lloguer, doncs ho acordaran ells d'aquesta manera. Que una altra persona diu, no, jo és que no vull lloguer, jo és que directament que tu treballes la terra i que tingues el bancalment, jo ni això és suficient, però al final les parts són les que decidiran. Per això simplement es fa constar això de dir que l'Ajuntament no establirà els criteris d'aquesta terra. I simplement això. Una volta explicat això, no sé si la teva postura és la mateixa, però simplement comentar això. Per tant, procedim a la votació. Després de la teva explicació... Sí, m'estic. De totes maneres, el que dius de la possibilitat de regar, així quina és la possibilitat actual de regar? Així en el poble, quina és la possibilitat actual de regar? No entenc la pregunta. Que tu has dit que la gent que va vindre així, que allà en el lloc que estan, les terres no són fèrtils, que tenen sequera, allí per a regar, el mateix que rega una persona que treballa així un bancal, allí es demanen moltíssims diners, és a dir, tenen poca aigua, la limitació del temps de reg és molt alta, sí, és molt alta, i a més es cobren molts diners per... I així, actualment, les possibilitats de reg, quines són? Això ho desconec, però les possibilitats de reg, les parcel·les que es poden treballar, evidentment són perquè es poden regar. Doncs això em referís quan jo considero que no parla lo suficient de la comunitat de regants. Això és el que potser consideres tu en aquest cas. Si n'hi ha parcel·les que se deixen al banc de terra perquè es poden treballar, les parcel·les que es poden treballar seran aquelles que es poden regar. Evidentment, hi ha parcel·les que no es podran regar perquè potser la sèquia no està en bones condicions, però n'hi ha altres i totes les que se dirien en aquest cas. Jo considero que quan una persona va cedir un terreny a ell i diu que aquest terreny evidentment també es faria una comprovació de totes les parcel·les abans que res, i el primer interessat seria la persona que va arrendar-ho. Considero jo que no és una qüestió que tinguem que fer nosaltres, el fet de revisar, sinó que al final és com una borsa de cases. Al final, qui va arrendar aquesta casa és la que deu de comprovar que aquesta casa està en òptimes condicions de poder habitar-la. En aquest cas és el mateix. Sí. De totes maneres, a veure, quan jo parlo de la demanda del principi que em dius que quan em dic això, ho dic perquè potser estaria bé tindre una espècie des d'allà de registre sobre quines són les terres que s'oferten i quanta demanda n'hi ha des d'allà. Perquè així tu saps, si n'hi ha prou demanda i n'hi ha prou oferta, tu ja planteges l'ordenança i planteges la regulació que faci falta. Sols es referia a això, no? Està clar, saps el que dius? Però que potser no estaria de més que sí que estiguera des de l'Ajuntament, ja que el banc de terres és un registre des de l'Ajuntament, no estaria de més tindre també l'Ajuntament un registre i dir
quantes terres s'oferten i quantes terres es demanden. Però primer hi haurà que donar-li un contingut i que abans de començar a fer aquests registres, que ja se n'ha fet alguno, tindre clar, és a dir, com va fer-se que la gent que aporti aquestes dades siguin un fitxer de dades que estiga protegit per la llei de protecció de dades. Abans d'això que tu estàs dient, considerem, i per això precisament estem fent l'ordenança, és a dir, crec que el que estàs plantejant deu de ser un pas més endavant, però primer haurem de tindre aquestes persones que mostren interès, haurem de tindre aquestes parcel·les dins del banc de terres. No sé, jo ho veig, o nosaltres ho vegem des d'un altre punt de vista, i per això precisament hem plantejat l'ordenança, perquè considerem que primer l'ordenança i després alguns dels passos que estàs dient. Són diferents postures, jo crec que no val la pena debatre més, perquè al final sembla que és qualsevol cosa que anem a proposar, tu tens un punt de vista, un altre. Però no estic dient això, estic intentant aclarir les coses, tinc dubtes, no sé exactament com va funcionar. Els dubtes es pregunten abans del plenari. Doncs quan es començarem, així no. El que t'estava plantejant és, vosaltres ja heu fet ara mateixa i dius que ja teniu alguns registres. I aquests registres no estan protegits per la llei de protecció de dades? Sí, estan protegits. Nosaltres, evidentment, no anem que aquestes dades que s'aporten per part de la persona interessada, que són confidencials, que es crea un fitxer o una base de dades de l'Ajuntament de l'Otxa exclusiu per al banc de terres. Ahir hi ha una sèrie de criteris que considerem que n'hi ha que fer constar i que això és possible. Que sí, que molt bé, però que aquestes persones tu ara no vas publicar les seues dades. I tampoc té accés qualsevol persona. Correcte. Però nosaltres, a l'hora d'aprovar això, podríem saber antes quanta gent està interessant en això, quanta gent està demandant eixe banc de terres i quanta gent està ofertant les seues terres. És que el que em sembla un poc contradictori és que estàs condicionant l'aprovació de l'ordenança a la gent que estigui interessada ara mateixa. Vols tindre accés? Ho mirem, per supost, sense cap problema, però igual que no posen problemes en altres coses. Però no estic parlant d'altres coses, estic parlant d'això. Sí, estic dient que sense problema. Si vols accés, però que anem a votar això. Però no pots dir ara quanta gent hi interessa? No ho sé. Si no tinc ara mateix les dades davant, jo no sé si esta setmana, si la setmana passada, és un tema que no m'he estat mirant. Clar, jo l'únic que estic dient en Si hi ha hagut gent que ha dut a tu em pareix contradictori, però a mi em pareix molt coherent que tu antes de començar a treballar en una ordenança i fer una cosa legal, saber quin és l'interès de la gent del poble o de la demanda de fora. Si en este cas atribuïs tant a la gent del poble com a la gent de fora, per a tu emetre un vot sobre si aquesta proposta interessa o no interessa al poble, hauràs de saber quin és l'interès real, i això tenim que tindre números. L'interès real per part de la gent del poble, torna a repetir que s'ha vist en totes les persones particulars que van parlant, que moltes han mostrat interès, que això va ser una idea que algunes persones ens van dir també que estaria molt interessant posar en marxa, que com tu has dit, nosaltres duiem en el programa electoral. A més, quan es va fer la presentació es va debatir, torna a repetir, de forma àmplia aquest tema després de fer la presentació. Sí que n'hi ha gent que es va mostrar escèptica, se'ls va explicar, n'hi ha gent que va dir és que perquè aquest tema al final de terres, quan a cadascú li toquen les seues terres, hi ha gent que és més propens a cedir, hi ha gent que li costa més, hi ha gent que es pensa que per això precisament hem dit que l'Ajuntament no entrarà entre les parts a l'hora d'establir quins criteris tenen que ser des de l'arrendament, perquè al final són coses que també són un poc, i jo entenc un poc a la gent, al final les propietats són de cadascú i evidentment cadascú fa les seves propietats el que vol. I una de les coses que es va plantejar en aquesta reunió, en aquesta presentació, és que hi havia gent que deia és que això és complicat perquè com li fas entendre a la gent que no, que ell té que establir els criteris d'aquest arrendament i que hi ha gent que serà reticent. I tot això s'ha parlat, tot el que estàs dient. Jo crec que no cal pegar-li més voltes a aquest tema i simplement ara mateixa votar si s'aprova l'ordenança o si no s'aprova l'ordenança. Jo crec que queda clar a tots
la teva postura, queda clara la nostra postura i se segueix, jo crec que hem de votar. Ja està, ja he votat. Doncs s'absté i nosaltres... Passem al punt tercer, que és creació de la Comissió Especial de Transparència. Per part, en aquest cas de la regidora no escrita, es proposa crear a l'Ajuntament de l'Orxa una Comissió Especial de Transparència per tal de conèixer tots els assumptes que han de ser aprovats en plenaris ordinaris i extraordinaris, que estarà composada per membres de tots els grups polítics municipals en proporció a la seva representació al plenari i que reunirà els divendres a les 20 hores, resultant d'establir almenys amb 15 dies d'antelació a la celebració del plenari ordinari i amb l'antelació màxima possible en el cas dels plenaris extraordinaris. I això és la proposta que es fa i no sé si té alguna cosa que afegir o que dir Carolina. Si no té res més que dir, procedim a la votació. Bueno, nosaltres vaig a llegir també els motius pels quals hem presentat la moció de transparència. Entenem que l'actual situació política de l'Orxa és una oportunitat perquè la participació de regidors i regidores, així com del veïnat, guanya terreny de forma consolidada en la gestió diària de l'Ajuntament. És per això que vegem necessari que els temes que tinguin que ser tractats en els plenaris municipals hagin de ser abans coneguts i sotmesos a debat pels i les representants de la corporació municipal i, en el seu cas, pel veïnat, amb la finalitat de que aquestes aportacions puguen tenir una influència real en les decisions que es prenen de forma definitiva a les plenàries. És també públicament coneguda l'actual crisi del govern municipal, incapaç de consensuar la seva opció política amb la resta de grups del consistori i amb el veïnat, tot i les múltiples demandes a través de diversos mitjans i des de diverses posicions, com a ciutadania, com a membres de l'equip del govern o com a membres de l'oposició. Amb això s'està generant una situació en què és necessària la constitució d'organismes oficials que garanteixen el control, la transparència en la gestió i la participació en els assumptes del poble, a banda de la continuïtat d'un model que avance en direcció a una major qualitat democràtica a l'Ajuntament de l'Orxa. Vist que el senyor alcalde em va convidar a presentar propostes en el plenari de pressupostos, considerem que qualsevol proposta de millora pel poble serà feble i curtplacista si no està fonamentada en un funcionament de l'Ajuntament més democràtic. És per això que entenem urgent i necessari que s'inclou com a punt de l'ordre del dia del proper plenari ordinari la creació de la Comissió Especial de Transparència, amb la finalitat de conèixer en aquesta comissió els assumptes que hagin de ser portats als plenaris ordinaris i extraordinaris, tot per afavorir el control, la transparència i la participació en la gestió municipal de regidors, regidores i veïnat de l'Orxa, segons el que es disposa en els articles 123 al 126 del Real Decret 2568/1986, del 28 de novembre, pel que s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals. I això. Procedim a votar la proposta. Sí, a favor. Per part dels consellers de l'agrupació d'electors Coix per l'Orxa, una volta analitzada la proposició, volem dir que ens pareix una proposició molt interessant, però que ens agradaria puntualitzar algunes coses. Estem totalment d'acord en que l'oportunitat de consolidar la gestió participativa de l'Orxa és única i quasi ens atreveríem a dir que històrica, i que precisament aquesta idea és la que es va convertir en el motor que ens va impulsar a formar l'agrupació d'electors de la que formem part i a presentar candidatura a les eleccions municipals per una part. I per altra, a la creació d'una associació de veïns, fins al moment de forma infructuosa, amb precisament aquesta finalitat, control i participació en la gestió de les decisions municipals. Comentar la nostra discrepància al segon paràgraf de la proposició respecte a l'actual crisi del govern municipal, ja que difícilment podem assumir la responsabilitat o la incapacitat expressada en la proposició quan és evident que els mecanismes de debat i consens polític, com pugui ser el plenari, no es fan servir o es fan servir a conveniència per la resta de grups amb representació de consistori.
També cal afegir la poca predisposició per part de la regidora no escrita a reunir-se amb la corporació municipal quan se li ha convocat a reunions mesos enrere, havent-se negat a assistir de manera que ara sorprèn aquesta proposta. Reiterar una vegada més que tota la documentació necessària per a tractar els diferents assumptes del plenari estan a la disposició dels regidors, bé a la plataforma Gestiona o bé de forma documental impresa en l'Ajuntament. Ens trobem amb la dificultat de convocar els plenaris amb tanta antelació com es proposa. I per això mateixa, els expedients en Gestiona que saben que van a tractar-se al plenari van assignant-se a tots els regidors abans fins i tot de la seva convocatòria. Precisament, davant d'aquesta impossibilitat, ens sorgeix el dubte de com es pretén articular la proposta que es fa per part de la regidora no escrita i tampoc entenem el motiu quan té al seu abast a la secretària de la corporació per tal de preguntar, aclarir dubtes, consultar la informació que desitja, etc. Per últim, i respecte a la participació del veïnat en les decisions municipals, recordar i reiterar que per la nostra part s'han celebrat assemblees, s'ha consultat directament al poble via referèndum, està fent-se allò que el poble va transmetre a les trobades de participació abans de les eleccions, s'escolten totes les propostes i s'informa en tot moment de tot. Però considerem que convocar al veïnat a un Consell de Govern per tal de tractar els punts de l'ordre del dia que van a votar-se a un plenari no és oportú, doncs el plenari és la ferramenta de debat i consens polític, com hem dit anteriorment. Tot i això, des del primer dia s'ha potenciat l'assistència dels veïns als plenaris, informant i facilitant la seva realització per a que estiguen assabentats de les qüestions que ens afecten i que es decideixen mitjançant els grups polítics municipals. S'ha donat la paraula als assistents per a que proposen, pregunten i traslladen les seves inquietuds i s'ha convertit en una via més d'informació. Per tant, convidem a la regidora no escrita a abundar en el desenvolupament de la proposició. Repetim, molt interessant, però que a hores d'ara ens genera molts dubtes en quant a la sistemàtica. Ja que la vegem buida de contingut, ens agradaria que la proposta fos més treballada en aquest aspecte. Així, animem a la regidora no escrita al desenvolupament de la proposta i que, de moment, la postura del grup de consellers del Res per l'Orxa és, com no podria ser d'altra forma, l'abstenció en el nostre vot. Passem al punt número 4, que és la creació de la Comissió Especial de Cultura i Festes. La proposta és una altra proposta que es fa per part de la categoria no escrita. La proposta és crear a l'Ajuntament de l'Orxa una Comissió Especial de Cultura i Festes com a òrgan de participació de caràcter consultiu als efectes d'afavorir la participació ciutadana en la vida local i que té com a objectius específics l'assessorament, la informació, la col·laboració i en especial la coordinació i cooperació en l'organització de les festes locals del municipi de l'Orxa, per a la qual cosa es dotarà del seu propi reglament. La comissió estarà composada per un membre corporatiu de cadascun dels grups representats en l'Ajuntament de l'Orxa, així com una persona representant de cadascuna de les associacions registrades a l'Ajuntament de l'Orxa. I la seva funció serà definir, organitzar i finançar en caràcter anual la coordinació i cooperació en l'organització de les festes locals del municipi. Aquesta és la proposta i procedim a la votació, l'explicació de la proposta. Expliquem els motius. La regidoria, des del primer moment de la seva organització com a grup de treball pel poble, ha posat el seu punt de mira en la delicada situació que travessen les nostres festes patronals. Són ja més que evidents els canvis que s'estan produint a l'Orxa, tant per la pèrdua de població com pels inevitables canvis en les formes de vida de la gent que té un vincle amb el poble. Entre d'altres, l'any que ve ja no n'hi haurà quinta festera i, per tant, considerem que és el moment d'encendre les alarmes. No podem quedar-nos en el discurs del sempre s'ha fet així, perquè si n'hi ha canvis haurem de respondre a canvis. Si no aconseguim unir-nos per adaptar-nos a les noves situacions, la tendència a desaparèixer serà inevitable. Entenem l'actual situació política de l'Orxa com una oportunitat
perquè la participació ciutadana, organitzada i no organitzada, guanya terreny de forma consolidada en la gestió de la cultura i les festes del nostre poble. Les polítiques de cultura i festes no poden reduir-se a la mera tramitació d'activitats proposades per organismes superiors i a un suport superficial i arbitrari al nostre teixit associatiu. Que l'Orxa tinga vida no pot estar sempre supeditat a la bona voluntat dels polítics i en aquest sentit és la nostra responsabilitat com a representants encarregar-nos de conferir caràcter estructural a canvis conjunturals. És per això que vegem necessari que les tasques de planificació i organització de les activitats relacionades amb la cultura i les festes del poble, fins al moment assumides exclusivament per l'equip de govern, s'obrin a les aportacions i a la participació dels grups municipals, de tot el teixit associatiu i, en el seu cas, de la resta del veïnat de l'Orxa. Aquesta iniciativa suposa un pas decidit cap a l'autogestió de la cultura i les festes patronals del nostre poble, que de forma urgent necessiten un replantejament de profunditat que garantisca la seva continuïtat, tant de la cultura i les festes en si com d'un model de treball col·laboratiu que considerem contribuirà a la implicació activa i a l'empoderament del nostre teixit associatiu. Considerem que és la nostra responsabilitat com a representants donar exemple de diàleg i de consens respecte a accions polítiques objectivament millorables. Ja tenim evidència de que no fer-ho genera una situació on gran part de la població no és sent representada en les polítiques públiques. En aquest sentit, considerem necessària la constitució d'organismes oficials que garantitzen la participació en els assumptes del poble, a banda de la continuïtat d'un model que avança en direcció a una major qualitat democràtica a l'Ajuntament. Per tot això, entenem urgent i necessari que s'incloua com a punt de l'ordre del dia la creació de la Comissió Especial de Cultura i Festes, un òrgan de participació de caràcter consultiu que faciliti i regule l'assessorament, la informació i la col·laboració, amb la finalitat d'afavorir la coordinació i la cooperació en l'organització de la cultura i les festes locals del municipi de l'Orxa. Dit això, m'imagino que per la teva part s'aprovarà aquesta proposta. No he votat. Tinc que votar. Si la proposta la fas tu, m'imagino que votaràs a favor. El grup de tots per l'Orxa... He votat. Sí, vota a favor. Els consellers del grup Tots per l'Orxa, una volta analitzada la proposició presentada per la regidora no escrita sobre la creació de la Comissió Especial de Cultura i Festes, volem dir. L'exposició de motius presentada ens pareix un diagnòstic molt acertat de la situació del municipi de l'Orxa, en la que creiem necessària la participació i implicació de la ciutadania en la gestió de la cultura i les festes del poble, i que l'actual moment és una molt bona oportunitat per a crear i consolidar aquesta comissió. De totes formes, ens agradaria conèixer la proposta concreta en quant a reglament i els objectius de la comissió. És a dir, es parla de definir, organitzar i finançar l'organització de les festes locals de l'Orxa, però creiem que falta contingut i un necessari reglament. Imaginem que serà una de les primeres tasques de la comissió. Per tant, el vot dels consellers de Tots per l'Orxa a aquesta proposta és favorable a la creació de la Comissió Especial de Cultura i Festes, però reiterant la manca de reglament, objectius definits i sistemàtica. Aquesta manera de procedir l'hem feta precisament que després, a l'hora d'elaborar el reglament, elaborar-lo entre tots, entre vosaltres i nosaltres. Bueno, i qui vulgui participar. Aquesta és la idea, per això hem procedir d'aquesta manera. Igual que també, a l'hora que hem parlat en totes les associacions, hem dit la manera de procedir serà que tot aquest reglament, prèviament a que sigui aprovat o presentat en un plenari per aprovar-lo, es debatirà en el Consell de Poble on tota la gent pugui aportar i pugui veure abans de que sigui aprovat definitivament. Perfecte, per favor. A la que los supuestos convidarem i ojalá la hable por todo. Sí. Jo també el punt 5è. Bueno, passem al punt 5è, perdó, que és donar compte de l'informe de fiscalització de la Sindicatura de Comptes. Això no n'hi ha que votar res, simplement és donar compte. Informar-vos, com ja sabeu, que el dia 6 de novembre de l'any 2015 es va sol·licitar la intervenció de la Sindicatura de Comptes per dur a terme el control de la gestió econòmica i financera de l'Ajuntament, demanant la fiscalització dels comptes que fins al moment.
així com que la sindicatura es pronunciarà sobre si s'ha complert la legalitat vigent en la gestió dels fons públics. Es va sol·licitar un informe de control extern de la gestió econòmica i pressupostària de diferents anys, en concret de l'any 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 i 2012, per tal d'ajudar a millorar el funcionament de la present entitat local en benefici de la ciutadania i els veïns. I que la sindicatura, per la seva part, solament va sentar fiscalitzar l'exercici de l'any 2014. De manera que ara simplement es dona compte que després dels treballs que s'han dut a terme i presentar el corresponent informe, el que es dona compte ara al plenari d'aquest fet i per tal que el plenari també siga sabedor i que es doni compliment a les recomanacions que es formulen per part de la sindicatura. Simplement això. Aquest punt és donar compte, dir que ja hem rebut aquest informe de fiscalització, que ahir sí que ens aporten una sèrie de recomanacions que cal tindre en compte, sobretot a l'hora procedimental, i, bueno, sense més, informar-nos d'això. Publicareu l'informe? El publicarem en els mitjans de comunicació oficials o de difusió de l'Ajuntament, oficials que tinga portal de transparència. Si n'hi ha una persona que vulgui consultar l'informe, doncs ho posa sense problema. Però si la pregunta és si va penjar-se en Facebook, per exemple, no va penjar-se. Passem al punt 6è, que és aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits, expedient 1/2017. Informar-vos que aquest expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits en crèdits pendents d'exercicis anteriors i que no havien sigut reconeguts amb anterioritat, degut al desajust que hi havia en tota la comptabilitat, informar-vos que ara aquesta comptabilitat ja està al dia i que aquests crèdits que no havien sigut reconeguts i que venen d'exercicis anteriors s'han de reconèixer i es reconeixen en l'exercici de guany, és a dir, en el 2017. Per tant, es tracta de gastos, de despeses que s'han efectuat anys darrere, que per tant estan pagades, però que no es van poder incloure en concret en el pressupost de l'any 2015 per excedir les partides pressupostàries i per tant quedaven pendents per altres exercicis. És a dir, si en una partida pressupostària hi havia un màxim de X diners, en el moment que excedeixen d'aquests diners, aquests gastos es queden pagats, però d'alguna manera és com que ja no es poden incloure en aquestes partides. Per què? Perquè has excedit la despesa que tens en aquesta partida. Això, com que la comptabilitat no estava al dia fins al moment, estava ahí i s'havia deixat un poc de la mà. Entonces, ara què és el que tenim que fer? Agarrar aquests gastos que s'han fet i anar incloent-los a poc en el guany. Inclourem una quantia que ara en concret és de 12.883 euros, que com dic, que ja està pagat, i consignar-los en el pressupost de l'any 2017. Ara en concret la quantia que acaba de dir. I que encara quedarà pendent per reconèixer aproximadament 55.000 euros que es va gastar també en el 2015 i que no es van poder anar incloent en les partides tal com ho estic explicant. I procedim a la votació d'aquest expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits. Nosaltres no les tenim. En el plenari dels pressupostos ja ens vam abstindre perquè considerem que abans s'estava fent una gestió econòmica pèssima, però que ara s'està fent una mala gestió econòmica de recursos públics. Per citar un exemple d'entre tants, però que és perfectament visible, és que no és una gestió transparent, ja que a hores d'ara encara no s'ha convocat l'assemblea que vam sol·licitar el passat mes d'octubre perquè s'explicara a la gent del poble quina era la situació econòmica de l'Ajuntament, o que a hores d'ara els pressupostos anuals de 2016 i 2017 no estan publicats al portal de transparència de l'Ajuntament de l'Orxa. I ara l'informe econòmic que hi no va publicar-se tampoc. De manera que en qualsevol tema relacionat amb la gestió econòmica seguirem de moment en la línia de l'abstenció. Perfecte. Simplement dir que el tema de la transparència és un
tema que no gestionem nosaltres com a grup polític municipal, sinó que en aquest cas és un tema que duen a terme el funcionariat de l'Ajuntament. El que jo t'he dit que no es publicarà és en el Facebook, i això sempre t'ho dic. Evidentment, si s'ha de publicar en el portal de la transparència, es publicarà de la mateixa manera que el pressupost de l'any 2016 i el pressupost de l'any 2017. Això són qüestions que no controlem nosaltres com a grup polític municipal i en aquest cas com a corporació municipal. Per tant, han de ser els funcionaris que s'han d'encarregar d'aquests temes, a més que marca la legislació i s'ha de fer conforme marca la legislació. I el que tu consideres que és una mala gestió econòmica, doncs ara després, evidentment, com sempre es fa, s'informarà la gent del poble, els assistents, en aquest cas del plenari, de quina és la situació econòmica, de la mateixa manera que s'ha fet en altres moments, i sí que és cert que aquesta assemblea encara no s'ha convocat perquè estem a l'espera de certes respostes després de tota la feina que hem estat fent aquests mesos darrere i que ara després explicaré. Però el que no pots pretendre és que si tu no preguntes, és a dir que no hi ha transparència perquè tu aquesta informació no la recibissis, però és que tampoc has preguntat per aquesta informació. No estic dient per això, estic dient que la gent no té accés. Però és que nosaltres no tenim que anar a dir-li a la gent en tot moment qualsevol cosa de la que gestionem. Si la gent també vol ser sabedora, ahí està l'Ajuntament i en aquest cas tu ho tens més a l'abast que qualsevol persona. I si tu estàs dient que no tens accés a certes coses, però és perquè tampoc ho has sol·licitat. En quin moment has dit que jo no tinc accés? Passem al... No, contesta-ho. No, és que no vaig establir un debat ara mateix, crec que no és el moment d'establir un debat. Però no t'inventes les coses. Jo no dic que jo no tinc accés, jo he dit que no és públic. I que un ajuntament que presumisca de transparència hauria de posar com a prioritat el tinc simplement perquè el que feia el PP era no tindre res públic. Home, doncs ara entre nosaltres una de les nostres prioritats seria donar exemple de transparència i tindre una bona web i una web que estiga al servici de la gent perquè pugui entrar i veure els documents quan considere. I aquest és el meu punt de vista. I damunt, la gent no sap que té accés a tota la documentació. La gent no ho sap. Això és una cosa que tenim que encarregar-nos nosaltres si és la nostra prioritat, el ser transparents. Ara, jo no dic en cap moment que jo no tinc accés. Jo dic que la gent no té un accés fàcil. I en això es diferencien els ajuntaments que creuen en la transparència i els que no. Simplement per tot el que estàs dient, considere que el tema de la web seria molt interessant sempre i quan tinguem recursos i tinguem personal. Ni tenim recursos actualment, ni tenim personal, i el personal està centrat en treure endavant altres coses que considero que són molt més prioritàries que en aquest cas el web. És el nostre plantejament, però coincidís al 100%. Els documents que no digues que no són públics perquè són públics, és a dir, que no es pengen en internet no té res que veure que no siguin públics. És el que dic, que la gent no sap que té accés. És un tema que es diu constantment i que la gent que vulgui conèixer qualsevol expedient que està al seu abast en l'Ajuntament. Per tant, crec que confons transparència o intentem moltes voltes dir que no hi ha transparència o que hi ha ocultisme quan això no és la realitat de l'Ajuntament. Jo no he dit en cap moment que hi ha ocultisme. T'he dit que en això es diferencien els ajuntaments que creuen més en la transparència o menys. Sols dic això. No estic dient que estigueu ocultant informació ni res. Això no ho he dit en cap moment perquè la gent té que saber que si vol anar allà pot, però això no és transparència. Abstenció, passem al... El punt número 7 és l'aprovació d'anul·lació de drets reconeguts d'exercicis anteriors. De la mateixa manera el que estava comentant, la comptabilitat ha tingut molts problemes, després de moltíssima feina que s'ha fet en aquest cas per la persona que diu el tema de la comptabilitat, ja està al dia i en aquest punt el que es pretén és depurar ingressos a favor de l'Ajuntament de l'Orxa que ja han estat liquidats i que han estat ja pagats i cobrats, però que no figuraven així en la comptabilitat, és a dir, són pagos que se'ns ha fet en aquest cas
per part de la Diputació, de la Generalitat, el CERVEF i també per compte de l'Estat, que ja han estat ingressats en l'Ajuntament de l'Orxa, però que la comptabilitat encara apareixia com a que estaven pendents de pagament. I en aquest cas són uns drets reconeguts per valor de 31.927 euros, com us he dit, amb diferents administracions com la Diputació, la Generalitat, el CERVEF i l'Estat. Això simplement és, ara mateixa, reconèixer que aquests drets que tenien que pagar-se-nos, que ja es van pagar en el seu moment, i ara, per tant, continuem amb el tema de la posada al dia de la comptabilitat. Procedim a la votació. Abstenció. Una abstenció i un vot a favor. El punt número 8 és l'aprovació d'anul·lació d'obligacions reconegudes d'exercicis anteriors. De la mateixa manera que us estic explicant que ara s'anul·len aquestes coses que ja han estat pagades a l'Ajuntament de l'Orxa per part de certes administracions, també ens trobem amb obligacions reconegudes, és a dir, amb coses que apareixen en la comptabilitat com a pendents de pagament que en realitat l'Ajuntament ja ha pagat. És a dir, es tracta de lo mateix. En aquest cas es tracta d'uns drets reconeguts d'exercicis anteriors per valor de 37.302 euros, que estan pagats, però que la comptabilitat no apareix i que per tant s'ha d'aprovar aquesta anul·lació de les obligacions reconegudes. Procedim a la votació, novament. Abstenció. I ara el punt 9 és l'aprovació del pla econòmic financer de l'Ajuntament de l'Orxa. Informar-vos que degut a que els resultats econòmics i comptables són negatius, evidentment es fa necessari fer un pla econòmic financer. Així ho marca la llei i aleshores és una cosa que la secretària interventora ha estat treballant en aquest pla econòmic financer i ara mateixa es du al plenari per a la seva aprovació. Les causes fonamentals d'aquests resultats negatius que us estic dient. En primer lloc, la falta de depuració de saldos. Els dos punts anteriors que acabem de votar són causes que fan que aquests resultats siguin negatius. Per què? Perquè apareixen com a drets pendents de pagament o com a drets pendents de cobro quanties que en realitat no deurien d'aparèixer en la comptabilitat. Per tant, aquests saldos s'han. I després, també una de les coses que fa que aquests resultats siguin negatius és el pla de pagament a proveïdors, que apareix com a pendent en el capítol 4 dels pressupostos, tot i que ja està pagat. És a dir, no és un deute que actualment tens, sinó que està retornant-se, però està retornant-se a una administració pública. Per tant, és com que totes les factures que es van incloure en el pla de pagament a proveïdors estan incluïdes dins del capítol 4 quan en realitat no deurien estar ells, sinó que deurien estar en el capítol 9 perquè al final es tracta d'un préstec més. I aquests dos motius són les causes fonamentals de que apareixen aquests resultats tan negatius. I com a mesures a prendre dintre d'aquest pla econòmic que es contempla en aquest pla econòmic financer està la depuració de saldos, la venda de parcel·les, és a dir, generar ingressos, perquè d'alguna manera l'Ajuntament necessita generar ingressos, i després adherir-se al pla del Ministeri, que ara després vos informaré d'aquest assumpte, en el que després de diferents gestions i de veure l'estat econòmic en el que està l'Ajuntament, en principi el Ministeri ens ofereix ara mateix amb 3 anys de carència i ampliar el pagament de certs, en concret de dos deutes que tenim amb ells durant 3 anys, tot i que la nota negativa és que no rebaixarien els interessos, es mantindrien al mateix tipus, però això ara després vos informaré. I per tant, una volta explicat això, procedim a la votació novament. Abstenció. Passem al punt 10, que és un punt que també tenim pendent d'anteriors plenaris, que és la proposta de nomenament de segon representant de la Mancomunitat de la Propietat.
ja, com us he dit, ha passat per plenari en diferents ocasions, per tal de nomenar un segon representant a la mancomunitat degut a que les anteriors votacions no s'ha obtès majoria degut a l'abstenció de la regidora no escrita. Per tal de que, en cas de que no pugui assistir jo als plenaris o a les reunions que faci necessari procedir la votació, pugui anar simplement un altre representant de l'Ajuntament, perquè com a dia d'avui sols conste jo perquè no s'ha aprovat en plenari aquest acord, ho tornem a passar per tal de veure si es designa un segon representant i no estar sols jo, en aquest cas com a l'alcalde. Per tant, tornem a passar en plenari a aquesta votació. Procedim a la votació. A favor. S'aprova i... informar-vos que en aquest cas el segon representant, com ja vam fer en ocasions passades, és Vicent Dueñas, el tinent d'alcalde, i per tant això ho notificarem a la mancomunitat de l'Alcoià Comtat i ja tenim un segon representant. Passem al punt número 11, que és dels decrets des del dia 11 de desembre fins al... des del dia 11 de gener fins al 23 de març del 2017. Com sempre, els regidors i regidores ja han tingut, tenen tot el llistat de decrets i simplement és donar compte d'aquest punt i res més. Si no hi ha res que dir, passem al punt 12, que són mocions. Per la nostra part no presentem cap moció i per part dels grups de l'oposició tampoc s'ha presentat cap moció amb anterioritat. I sense més passem al punt 13, que són informes d'alcaldia. Passe a citar-vos, a comentar-vos diverses coses que han estat gestionant-se al llarg d'aquests mesos. En primer lloc, i com us estava comentant, pel que fa al tema econòmic, sobretot als retornaments que, com sabeu, tenim pendents. Alguns ja estem començant a retornar, sobretot dels vehicles. I quin és l'estat un poc econòmic de la situació econòmica de l'Ajuntament. Respecte, sabeu que temps darrere, mesos darrere, es va plegar una notificació per part del Ministeri d'un retornament, en concret el dia 19 de maig, d'un retornament per un total de 115.588 euros del vehicle de l'any 2009. I nosaltres el que vam fer en un primer moment va ser enviar una sol·licitud d'ajornament d'aquest pagament a la Delegació d'Economia i Hisenda d'Alacant, demanant-los començar aquest retornament en el moment que acabem de pagar les quantitats corresponents a un altre vehicle, que així ja estem pagant-lo actualment a raó de 1.326 euros mensuals. Per tant, els vam dir que d'ajornar aquest pagament de 115.000 euros una vegada acabarem de pagar aquest que us acabo de dir, que això seria el 21 de maig de l'any 2018. I proposar-los un fraccionament de 1.000 euros mensuals. El dia 7 de març, el dia 7 d'aquest mateix mes, la Delegació d'Economia i Hisenda d'Alacant ens va dir que això no se'ns aprovava i que se'ns ajornava el pagament fins a octubre d'enguany, del 2017, que és el moment que acabem de pagar un altre fraccionament que tenim per un préstec de 500.000 euros al Ministeri. Cada anualitat, cada any, anem pagant 50.000 euros. I aquests 50.000 euros, com no podem pagar-los de cop, el que fa és es fracciona 5.000 euros mensuals. Aleshores, el que ens diuen és que en octubre de 2017, que acabem de pagar l'anualitat d'enguany, que començarem a pagar el retornament de 115.000 euros. Però clar, l'any que ve torna a vindre una nova anualitat de 50.000 euros que novament tindrem que fraccionar i evidentment no podem fer front a aquests 5.000 euros mensuals més al retorn d'aquests 115.000 més als 1.300 euros mensuals que us ha dit de l'altre retornament que tenim pendent o que ja estem pagant. Per tant, com que no podem fer front al que es proposen i no s'ha tingut en compte que en el 2018, com us estic dient, hem de pagar novament 50.000 euros, els que van fer va ser plantejar-los novament un aplaçament del préstec, d'aquest retornament de 115.000 euros
fins a juny del 2018, començant en aquest moment a pagar a raó de 1.926 euros. Per què a juny del 2018? Perquè, com us he dit, en maig del 2018 acabarem de pagar aquests reindus que ja estem retornant, per tant, en el moment que acabem de pagar uno, començar a pagar un altre. A raó de 1.926 euros, per què? Pues perquè d'aquesta manera serien 60 mensualitats, és a dir, en 5 anys pagaríem aquest retornament de 115.000 euros. Acabar-lo de pagar en juny de l'any 2023. Encara no ens han contestat això, i en el moment que ens contesten veurem si se'ns aprova o si no se'ns aprova. La qüestió és que si no se'ns aprova, ahir haurem de buscar altres solucions perquè al final no podem fer front a tant de pagament. Si això se'ns aprova, en el moment que acabarem de pagar el de 1.300, podríem començar a pagar fraccionar el retorn de 115.000 euros i si no haurem de buscar una altra solució. Després, com us estava dient, després de diferents contactes estem també a l'espera de que la Conselleria d'Hisenda ens doni una resposta després de diferents reunions que ells han tingut en el Ministeri, però després de diversos contactes en el Ministeri i després de conèixer ells la situació que tenim, ens han inclòs a priori, en un principi, ens havien inclòs una relació d'entitats locals que es considera que estan en risc de financer, informant-nos que està previst dur a terme la modificació de les condicions de préstecs formalitzats, mitjançant el fons d'ordenació i el fons de pagament a proveïdors. Al final, per a que ho entengueu, l'Ajuntament té un nivell d'endeutament tan alt que és impossible que des de cap altra administració se'ns refinanci. Per tant, l'única solució és que les condicions de finançament que n'hi ha actualment que es modifiquen. I com? O bé ampliant aquest pagament a més anys, o bé rebaixant interessos, i això sí que és possible. Però ara mateix a la Generalitat, per exemple, que són una de les coses que vam traslladar des d'Hisenda de la Generalitat, a la Conselleria, és que el refinançaren. Però al final això és impossible. La llei no ho permet per el nivell d'endeutament que tenim. Per tant, l'únic que es pot fer és canviar les condicions del finançament. Com? Via Ministeri. I això és el que està gestionant-se ara. Veure si se'ns allarga el període de pagament i si se'ns rebaixen els interessos, perquè és al final el que està ofegant a l'Ajuntament. Per tant, el Ministeri ens ha inclòs en aquesta relació d'entitats locals que es consideren que estan en risc financer, com us he dit, i aquesta modificació de les condicions de pagament no és massa, però a priori consistiria en un període de carència addicional per a l'amortització del capital principal dels préstecs fins a 3 anys, és a dir, en concret són de 2 préstecs. Un, el de la sentència del foc, que van formalitzar fa poc de temps, i l'altre és el del plan de pagament a proveïdors, que també és el que ens estan retenint totes les quanties mensuals que haurien de pagar-nos pels tributs de l'Estat. Ens donarien 3 anys on sols pagaríem interessos, se'ns ampliaria el període de pagament, és a dir, acabaríem de fer aquest pagament 3 anys després del que està previst ara, i la mala notícia, com estava dient antes, és que es mantindrien els tipus d'interès que són modals. Es van fer una notificació, diguem-nos, que estàvem entre aquesta relació d'entitats locals i el risc financer. Però avui mateixa, esta vesprada, està, diguem-me, la secretària, que així té el llistat definitiu i que l'Orxa no apareguem en aquest llistat definitiu. I ja s'hem posat en contacte en el Ministeri per veure si han fet aquesta relació definitiva en base a liquidacions anteriors, que els números en realitat no eren els que eren per tot el que estava començant abans, de la comptabilitat i demés, o si realment és que al final no van incloure-nos en aquest llistat. Per tant, és un altre tema que estem pendent de solucionar, de la mateixa manera que el que us estava comentant de la Conselleria d'Hisenda, seria amb la pròpia directora general d'Hisenda i, secretària autonòmica d'Hisenda, i la reunió vam traslladar la situació
l'administració de l'Ajuntament, es van demanar un poc que si la Generalitat podia refinançar-nos, es van explicar que això no és possible i que ells estaven en contacte amb el Ministeri i que anaven a posar-se encara més per tal d'ajuntaments o municipis com el nostre, que estan en situacions molt precàries, per veure que el Ministeri replantegi les coses i no siga al final la pròpia administració pública la que ens està estrangulant a una altra administració, en aquest cas de població menor. I simplement informar-vos d'això quant a nivell econòmic i són gestions que han estat fent-se aquests mesos. Després, informar-vos de diverses coses, de diversos projectes, de diverses iniciatives que tenim en marxa i que hi ha només que tenim pendents. Respecte al despoblat Molins de Canàcia, informar-vos que la Universitat d'Alacant ha elaborat un projecte juntament amb l'Institut d'Investigació en Arqueologia i Patrimoni Històric de la mateixa universitat per a realitzar una prospecció arqueològica del Pla de Canàcia, mitjançant el qual vindrien estudiants durant un període de l'estiu a estudiar aquesta zona. Això s'ha presentat a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport i ens han donat l'autorització pertinent per a dur a terme aquestes prospeccions. No es tracta de fer absolutament res, és a dir, no van a fer-se excavacions, la finalitat no és això, simplement és ara mateixa des del subsol, o sigui, des del sol, sense tocar res, ni una pedra ni aplegar al subsol, veure quines són les condicions en les que es troba la zona. Que vinguin els estudiants, que un poc amb mecanismes, ferramentes que tenen avui en dia per estudiar i per a reconèixer el terreny i amb algunes coses, amb alguns aparells 3D, per el que t'han comentat i tal, que puguen fer aquestes investigacions i més endavant, en cas que trobaren alguna cosa sense escarbar res, ja es plantejarien això. Simplement dir-vos que això està aprovat ja per la Conselleria i que si no passa res i que si al final el propietari accedeix a donar l'autorització per a que facin els seus treballs, possiblement cap a l'estiu es duguen a terme. Després, respecte al castell de Perputxent, dir-vos que ja està en fase de redacció el projecte per a l'anualitat de l'any 2017, que consistirà en executar la consolidació de la torre de l'homenatge, la porta almohade i alguns altres forats que hi ha a l'estructura del castell. El pressupost per a enguany serà de 50.000 euros i es preveu, segons ens han informat de la Diputació, que s'execute abans de l'estiu. Després, respecte a la carretera de la Vall de Gallinera, com sabeu, vam sol·licitar modificar una subvenció que n'hi havia aprovada per al Carrascal per a dotar a la zona de clavegueram i de més i que al final no es podia fer perquè aquesta zona no està contemplant el Pla General d'Ordenació Urbana i de més. Vam sol·licitar el canvi d'actuació per a realitzar l'asfaltat de la carretera de la Vall de Gallinera. Informar-vos que estem pendents de la redacció del projecte i a l'espera de poder modificar la quantia total de la subvenció concedida, ja que se'ns informa per part del tècnic que està redactant el projecte que no n'hi ha suficients diners per a asfaltar tot el que és la carretera de la vall i que al final es tractaria de simplement actuar en les zones que més danyades estan, però que no es quedaria tot cobert. Això s'ha traslladat a la Diputació i com que nosaltres vam renunciar a una subvenció d'una quantia prou major que la que se'ns ha concedit per a l'asfaltat de la carretera de la Vall de Gallinera, estem ara mateix gestionant a veure si ens poden augmentar la quantia que ens donen per a la vall i d'aquesta manera poder fer-ho. Després, dir-vos que també vaig tenir una reunió amb representants d'Adif pel tema de la via plena. Com sabeu, temps darrere es va començar a posar en marxa novament el tema del consorci, el consorci que ja es va fer fa anys, de la via verda, i ara mateix, des de fa un any i 2 o 3 mesos, que la cosa està a treballar tot arreu. Van començar amb molta força, hi ha hagut reunions del consorci per veure si es fa el projecte d'unir Alcoi amb Gandia, tota la via verda i de més, però ara s'ha parat. A banda d'intentar impulsar novament aquest consorci, que estem un poc alguns ajuntaments insistint en tornem a reunir-nos, en tornem a reprendre aquest projecte i de més,
Per la nostra banda, com que l'Orxa no té la cessió d'aquests terrenys per a poder disposar d'ells en el cas que tiri endavant novament el consorci en aquest projecte, per adelantar feina em vaig reunir amb representants d'Adif, en concret amb el gerent d'Adif i amb el responsable de patrimoni, per tal de veure si ens cedien tot el que són els edificis, és a dir, l'estació, l'edifici de l'estació, tots els altres edificis ferroviaris que hi ha al llarg del traçat i després el que és el camí de la via verda. En la reunió que vam tindre a l'Orxa no em van posar cap problema, em van dir que sí, que això tirava endavant, perquè a més, ja que nosaltres s'encarreguem de la conservació i del manteniment, perquè ells d'això absolutament no fan res, ens van dir que sí, perquè així no hauríem de demanar una sol·licitud cada vegada per a desbrossar, per a mantenir un poc la via i res. Quan se'n van anar a València i això ho van traslladar a Madrid, segons em van informar, no pot ser, no és tan fàcil i hauríem de pagar un cànon anual. Ells estimen que aquest cànon anual resultaria de multiplicar els quilòmetres de via verda per 100 euros per cada quilòmetre. En el cas de l'Orxa són 7 quilòmetres i poquet de via verda i el cànon anual seria de 740 euros anuals. Evidentment jo li vaig dir que no semblava lògic que ens facin pagar per alguna cosa que ells no mantenen i que mantenim nosaltres, és a dir, pagar-los i damunt mantenir-los. I que si eren les condicions que la sessió a dia d'avui es quedaria parada. Em van dir que no podien cedir els terrenys sense més perquè en altres municipis, en el seu moment, quan es van cedir els terrenys, no es va fer d'aquesta manera i que seria un agravi comparatiu, però bueno, així han estat les coses. Per tant, ara mateix el tema de la cessió dels terrenys queda aparcada perquè no podem ni considerar que haguem destinat recursos a pagar un cànon anual per alguna cosa que estem mantenint nosaltres, a més a més. I bueno, en cas que el consorci es torni a reprendre, que és un poc la intenció ara en aquests mesos que venen, ja veurem des del consorci com es pot gestionar aquest tema directament a Madrid. Després, informar-nos que la Diputació ha tret una convocatòria per a la redacció de plans generals d'ordenació urbana. A priori l'Orxa no entraria en aquesta convocatòria perquè nosaltres ja tenim un pla general d'ordenació urbana redactat, però sí que hem enviat sol·licitud per veure si se'ns concedís una ajuda per a la modificació, perquè com us estava comentant abans, el pla general presenta certes carències, com és el fet que algunes zones que anteriorment estaven catalogades com industrials actualment continuen estiguen catalogades com industrials del pla general. El tema del Carrascal queda fora, també queden fora altres zones del poble que no li trobem massa sentit, que estiguen fora del planejament. I bueno, hem enviat sol·licitud per tal de veure si se'ns aprovara aquesta convocatòria i per tal començar a plantejar-se la modificació d'aquest pla general d'ordenació urbana. Després, ha sorgit també una convocatòria de millora de polígons industrials que fa pública la Generalitat Valenciana i l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial. Fa mesos darrere també, no recordo si va ser en l'anterior plenari dels pressupostos o fa dos plenaris, ens vaig informar també que la Generalitat estava gestionant un projecte de la creació de les àrees industrials de qualitat en aquesta zona. La zona d'Albaida, Ontinyent i la zona de l'Alboia Comtat. Aquest projecte, que a priori era d'àrees industrials de qualitat i que sols ens afectava a aquestes zones que vos acabo de dir, devíem d'incloure, o sigui, de sol·licitar nosaltres l'adhesió per a aquest projecte i després anirien destinant-se els fons. Això que a priori era ara actualment s'ha ampliat les comarques i ja no sols és la comarca de la Vall d'Albaida o de l'Alboia Comtat, sinó que també entra la comarca d'Esports, entren altres comarques. Al final, per la mateixa dotació econòmica, s'ha ampliat molt més el territori. I a més,
s'ha posat una qüestió que és que no és que els municipis que ho van sol·licitar en el seu dia, sinó que ara s'ha obert a qualsevol municipi i per tant el que s'ha de fer és presentar projectes i es valoraran per concurrència competitiva. Aleshores, us informo un poc perquè quina era la nostra intenció? Acabar de fer el polígon industrial, perquè com sabeu el polígon industrial no està completament acabat, és a dir, no n'hi ha un acte de recepció final de les obres, la llum no aplega fins al polígon, l'electró que està en el pont no aplega fins a dalt, n'hi ha temes de sanejament, el sanejament no està del tot acabat, n'hi ha una sèrie de coses que es van quedar pendents per fer en el seu moment. La nostra intenció és si se'ns aprovara alguna cosa, que ara vos comentaré que sembla que està difícil que puguem accedir a aquesta convocatòria, acabar el polígon, perquè és una cosa que ens està exigint CEPIVA per aquest conveni que vos estava dient, que ja vos he comentat altres voltes, que a partir d'aquest conveni nosaltres cediríem alguns terrenys del polígon i CEPIVA ens pagaria les quantitats que hi havien acordats en el seu moment per aquest conveni, però clar, CEPIVA ens diu que si aquest polígon no està acabat, evidentment aquest conveni no es pot executar. Per tant, la idea és veure si se'ns aprova una convocatòria per acabar el polígon i aleshores continuar amb el tema del conveni que hi ha pendent amb CEPIVA. Quin és el problema que ens trobem? I és que els tipus de projectes a presentar estan enfocats més bé per a polígons que estan en funcionament i la seva millora, no per a la finalització de polígons que estan acabats. És a dir, ahir es planteja la instal·lació de fibra òptica, el pintat de la senyalització, pintat, la millora en general de polígons que estan en funcionament, no d'un polígon que actualment, com sabeu, està completament parat i a més per finalitzar. El nostre polígon, que té aproximadament una superfície de 23.000 metres quadrats, es correspondrien 3 euros per metre quadrat més o menys, de manera que nosaltres podríem presentar projectes per valor de 69.000 euros, de manera que tampoc acabaríem al final de finalitzar el projecte, encara que això se'ns aprovara. I bueno, ja va vindre un tècnic per tal de veure el polígon, de veure si tenim accés a aquesta convocatòria o si no. Ell està valorant-ho, també perquè al final en qüestions de llum, que és una de les coses que falta, el termini per a presentar la sol·licitud d'aquesta convocatòria finalitza el 10 d'abril i ell ara té que posar-se en contacte amb Iberdrola, té que veure si les torres que anem instal·lades es quedarien així, si n'hi hauria que modificar-les, i això, però al final Iberdrola i les companyies aquestes sabeu que tot va més lento i no sabem ara mateixa, primera, si tindrem accés i se'ns aprovaria en el cas de que presentem sol·licitud, i tampoc sabem si tindrem tota aquesta informació abans del 10 d'abril. Dir-vos que en cas de no poder sol·licitar ajuda per a finalitzar el polígon en aquesta convocatòria, que ho farem o bé en la convocatòria, o sigui, havíem pensat fer-ho, o bé en la convocatòria del Pla d'Obres de l'any 2018 de la Diputació, o bé en la d'obres financerament sostenibles també de la Diputació. Una ja així, ara el Pla d'Obres ja la vos comentaré més endavant, i les obres financerament sostenibles també estarà a punt d'eixir per part de la Diputació. Per tant, són dues coses més que tenim pendents. Després, respecte a la Rambla del Riu Serpis, informar-vos que hi ha un projecte per part de la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, que se'ns ha aprovat. Ja va vindre a ser el director general d'Àuia, vam estar veient tota la zona de la Rambla del Riu, en l'estat en el que estan actualment les passeres, que com sabeu que estan totes les pedres mogudes, i bueno, al final el que vam estar veient és si seria viable dur a terme un projecte en aquesta zona baix el nom d'acondicionament d'un tram del llit del riu Serpis al seu pas per Blança. I aquest projecte, informar-vos que ja està redactat, que s'ha aprovat ja la Generalitat, la Conselleria d'Agricultura, i que el pressupost de licitació és de 330.000 euros IVA inclòs. El projecte està finançat al 100%, és a dir, l'Ajuntament, perquè al final ells són sabedors també de la situació, perquè així ens ho van traslladar, de que no podem assumir res i que per tant o bé assumir a la Conselleria l'íntegro d'aquest projecte o és un projecte que es quedaria per fer. Per part del director general va mostrar predisposició, la veritat és que és un projecte que ell
veieu que hi ha il·lusió per part nostra, que al final ell s'ha implicat en aquest projecte i ens l'ha aprovat al 100%. I el projecte consistirà en la instal·lació d'una zona infantil, de bancs, l'adequació del terreny, és a dir, fer com un recorregut al voltant d'una part del riu, passar per les passeres, tornar per l'altra part del riu, tot això condiciona el terreny, és a dir, aplanar-lo, tirar sorra, marcar el terreny també, els metres, és a dir, cada X metres que hi ha una placa per a gent que vulgui eixir a córrer per a que sàpiga que això està en molts parcs, per a que sàpiga quina és la distància que està corrent, la recol·locació de les pedres, de les passeres, això també es contempla, i a més l'acondicionament de lo que és l'antic abocador que baixa de la Rambla, com sabeu, allò està de mala manera, i això també es faria, un acondicionament, i a més es posaria algun panell informatiu de tota la zona del riu, de la vegetació que es pot trobar al riu i demés. Estem a l'espera que ens envien el projecte definitiu i ja començar amb la tramitació dels documents necessaris i que per part de la Conselleria es sol·liciten. Després, informar-vos que per part de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer s'han aprovat també actuacions en el llit dels rius després de les pluges de desembre i gener. Una pregunta, el projecte de la Rambla del riu què costa? Què li costa al poble? Res, ho ha dit que està finançat al 100% per part de la Conselleria. La direcció d'obra, la seguretat de salut i tot. Bueno, que estava dient que després de les pluges de desembre i gener i els múltiples danys soferts en els llits del riu, nosaltres ens vam traslladar la situació a la Confederació i a banda d'altres actuacions que van a dur a terme en altres puestos, s'han aprovat actuacions en dues zones de lucha. En concret, actuacions consistents en la retirada de tapons i en reparació de danys en el barranc dels Cocons, tant en l'accés com en la vessant de la Carrasca i en el barranc de Baciens. I quan duran a terme? Això ahir sí que actualment no sabeu com no duran a terme, però que aquestes actuacions estan aprovades i esperem que en breu ja es posen. Després, respecte al pla d'obres que estava comentant de la Diputació d'Alacant, dir-vos que ja està oberta la convocatòria del Pla de Cooperació d'Obres i Serveis, mitjançant el qual podrem presentar projectes fins a 240.000 euros, que aquests projectes que es presenten seran al 95%, és a dir, que el poble tindrà que assumir el 5% d'aquests projectes i que el termini de presentació de sol·licituds finalitza el 29 de maig. Més coses. Després, respecte al tema de la bústia ciutadana, dir-vos que per part de la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, després de fer l'anàlisi de la implantació i de l'impacte del projecte de la bústia ciutadana iniciat l'any 2018, en el qual es van adherir 153 entitats i de les quals estiguen actives solament 37, i ells argumenten que a més d'això, la falta d'inversió i actualització de la ferramenta ha fet que aquesta quedi en desús i obsoleta. Se'ns ha comunicat que durant l'any 2017 es procedirà al tancament definitiu d'aquesta bústia ciutadana. De manera que per tal de resoldre el conveni de col·laboració que va subscriure en el seu moment, es demana que comuniquem abans de l'1 de maig la nostra conformitat per a procedir a resoldre el conveni. Per tant, durant el llarg d'enguany, nosaltres ara notificarem abans de l'1 de maig, que ho estic comentant, i al llarg de l'any 2017 la bústia ciutadana que hi ha actualment en funcionament desapareixerà i deixarà d'estar en ús. Després, informar-vos també un poc de l'estat del bar-restaurant de la piscina, dir-vos que ahir vam tindre, com ja us vaig informar, vam haver de sol·licitar la documentació a l'anterior concessionari on constava l'inventari de béns que es va traspassar en el seu moment, ja que això no constava en cap lloc. És a dir, l'expedient venia de 2010 i ni dins de l'expedient constava aquest inventari de béns ni per la seva part se'ns